també per... Sí. Té la paraula en nom del Partit Socialista l'il·lustre senyora Marta Moreta. Gràcies, president. En respecte a les esmenes, nosaltres assumirem l'esmena del grup parlamentari de Ciutadans del 2.1 i 2.3, les dues. En quant a l'esmena de Junts pel Sí, l'apartat 2.1, entenem que aquí hi ha una errada pròpia dels grups que hem presentat la moció perquè demanem de comparèixer davant del ple, evidentment seria comparèixer davant de la comissió, entenem que ho hem fet malament nosaltres, per tant això sí que ja ho assumim. En tot cas no assumim que l'apartat que va més avall que diu un cop es disposi d'una avaluació d'aquest programa. Entenem que hi ha una llei que fa 8 anys que hi és aquesta llei i per tant la diagnosi hi és i hi ha des de fa molt temps i per tant aquesta no l'assumiríem. El punt 2.2 és la que han retirat ara mateix i cediré la paraula ara a la Gemma perquè acabi la resta de punts. Sí, també